cop d'estat del 20 de setembre va intentar ficcionar una Catalunya inexistent que aquest poble ha derrotat amb les eleccions del 21 de desembre, que ha derrotat a través del conflicte internacional, especialment la sentència dels tribunals alemanys, i que avui, amb aquesta enorme manifestació que ens torna a recordar les grans manifestacions de les diades, ha tornat a posar sobre la taula que el país real és aquest i no el que Llarena intenta ficcionar.